alcalde de Sant Joan de Vilatorrada durant 24 anys. Durant tot aquest temps he pogut constatar les mancances dels ajuntaments i la seva dèbil finançació per part de l'Estat. Tanmateix, la Generalitat ha patit una financiació econòmica insuficient des de fa molts anys. El 2006 ja es parlava de que a Catalunya hi havia una mala financiació i es va valorar que el dèficit fiscal estava al voltant dels 16.000 milions d'euros. La resposta de l'Estat davant de l'aprovació de l'Estatut fracassat del 2006 i la sol·licitud d'un pacte fiscal al PP al 2013 sempre va ser negativa. Al 2018 aquest dèficit ja arribava als 17.000 milions d'euros. Amb aquests diners, Catalunya podria realitzar una política d'impuls econòmic, de reforçament de la sanitat i l'educació, fer millors polítiques socials, invertir més en infraestructures i investigació. Cada vegada és més evident que Catalunya necessita un canvi. Necessita un estat propi per sortir d'aquesta situació decadent i angoixant que vivim. Per això, junts som més.